I com vos dia a tots i a totes, de tot podrem parlar en este matí de la ràdio autonòmica. Una de les coses que vos contàvem és que este cap de setmana a la costa de la Vila Joiosa van rebre una visita inesperada, una raja manta gegant varada a la voreta de la platja del centre de la localitat. En uns vídeos que circulaven durant tot el cap de setmana en les xarxes, com vos contava també, es podia observar com moltes persones es concentraven al seu voltant, alguns intentant ajudar, altres per curiositat innata. Finalment, això sí, la manta va aconseguir de nou agafar l'eixida cap a mar endins i, entre els aplaudiments de la gent, pues, tornar a la seva vida normal. Però, com va anar a parar allí? Entre altres coses, i per què es produeixen estos fenòmens. No és l'únic. En una de les costes de Catalunya, esta setmana, també ha passat alguna cosa paregut en la mateixa espècie d'animal. Anem a preguntar-li al doctor José Tena, que és biòleg marí, molt conegut pel programa, i director de IMETMAR, l'Institut d'Investigació en Medi Ambient i Ciències Marines de la Universitat Catòlica de València. José, què tal? Bon dia. Hola, bon dia, Sergi. Què tal? Per començar la setmana també amb una altra tònica. Com va anar a parar allí o com ve a parar a les costes tan propet una manta? Bé, així en les costes, en la Comunitat Valenciana, precisament, sobretot en aigües de València i Castelló, també en Alacant, per supòs, que tenim una plataforma continental submergida que fa que la nostra profunditat no siga com l'oceà obert, pues és normal que aquestes mantes ratlles típiques de la Mediterrània, que són diferents a les que estan per l'Índic o el Pacífic, pues s'acosten a la costa per a ficar la puesta i per a tot el procés de reproducció. Ah, no ho sabia, això. Perquè quina espècie d'animal exactament és una mantarratja? Mantarratja, no? Concretament. Sí, bueno, esta se li diu Mòbula mobular, que és el nom que té, el nom científic, i és una manta mòbula del Mediterrani, que és un poquet més xicoteta que la manta birrostris, que és la manta ratlla gegant esta que tots els bussejadors pues, se'n van per allà a Seychelles i tal, pues, a veure si poden bussejar en elles. Però això no vol dir que la manta ratlla que tenim així en la Mediterrània, la mòbula, esta que t'he dit, que pot arribar a més de 2 metres de llargària també, pues, siga molt bonica i que tinguem que protegir-la, perquè és una espècie que està pues, en perill d'extinció també. José, estaves parlant-me de que possiblement havia vengut un poquet despistada fins la costa del tot per aquest procés de posta d'ous i de reproducció. Tinc que entendre que és l'època, per tant. Sí, ara és quan estan fent això. El que passa és que esta setmana passada pues se n'han trobat així en les costes de la Comunitat Valenciana, probablement no tan grans com esta de la vila, pues més de 5 exemplars. Crec que són 6 o 7 que s'han reportat al 112 per a la red de varamiento de animals en les costes de la Comunitat Valenciana. La qual cosa també pues, a la comunitat científica ens ha deixat un poquet alerta de dir què està passant, perquè estan arribant ara justet tantes varades a les costes, algunes d'elles mortes, que no han tingut tanta sort com esta que estàvem comentant ara, no? Pues, de moment, ahí estem. Han vist què és el que ha passat i tenim que averiguar la causa. Jo sempre intento anar pel tema del canvi climàtic, la temperatura del mar que està canviant. L'any passat teníem una temperatura molt elevada del Mediterrani. Enguany crec que anem camí d'algo molt paregut. No sé si això té que veure. Home, evidentment, tot el que estem fent, i això sempre te ho comente, estem produint molts canvis en les nostres costes i en el medi marí que està desestructurant prou els ecosistemes que tenim així a les nostres costes. Tot això el que fa és que moltes espècies pues, estiguin canviant el seu comportament i en un moment donat pues, n'hi ha algunes que podran adaptar-se bé,
a tot este procés de canvi climàtic, que evidentment la temperatura de la mar pues, ja veiem com està, han vist també la dana que van passar ara en octubre, és a dir, estem enfront d'una època de canvi que els animalets i els ecosistemes en general pues, també l'estan sofrint. Vaig a preguntar-te, José, una cosa, amb tot el desconeixement, però estaven venint-me al cap cada volta les proliferacions de les plagues de meduses que es produeixen, les carabeles portugueses, les que solen veure altres anys en les platges de la nostra comunitat. No sé si això és un efecte paregut el que es produeix. Evidentment, seria molt difícil, imagine, trobar una plaga de mantes, de ratlles manta, no? Seria molt difícil, la veritat, perquè... Bueno, ara estem veient cabres voladores per les teulades, ja no m'estranya res, eh? Sí, bueno, avui en dia tampoc hem de sorprendre's del que pugui vindre, Per no? això t'ho dic. No, a diferència, per exemple, les meduses, d'acord, pues, són invertebrats, tenen un estil de vida prou diferent, tenen unes estratègies ecològiques que el que fan és tindre moltíssims descendents d'una vegada, però centenars de mils, per la qual cosa, si no tenen predadors, per exemple, algunes meduses pues, poden constituir una plaga perquè no se'n mengen els predadors. No? En el cas de la mantarraya, no estem parlant de proliferacions que puguen aparèixer perquè no se reprodueixen en aquests costants com sí que fan molts invertebrats marins. No? Se pareixen més a nosaltres, tenen poquets descendents i intenten cuidar-los quan poden, pues, mentre són xicotets. Clar. Mira, ja que hem tret el tema de les meduses, no sé si enguany per les temperatures que apunten també pot ser tinguem tots els cupons per a patir diverses plagues que van unides sempre a aquest inherent, no? Augment de les temperatures en els mars. Pues és possible que enguany tinguem també pues, aquestes proliferacions o l'arribada d'enjambres de meduses a les nostres costes, però com sempre dic, no és una cosa alarmant, és una cosa natural, és un fenomen normal, no anem a dir si n'hi haurà més o menys que l'any passat, perquè això també depèn del règim de corrents, de les pluges que han tingut en hivern, de quanta aigua dolça està arribant, pues, etcètera. Però sí, és probable que tinguin meduses, però nosaltres ja estem treballant en un projecte que se diu Colmer, que estem intentant extraure col·làgen de les meduses per a aprofitar-les, ja que arriben, pues que no destrossen les xarxes dels pescadors i que si cau alguna medusa pues també que poguera tindre un rendiment. És curiós perquè em dóna la sensació al final de que els tenim por, per, com dius tu, en part per desconeixement, per imprudència, em donaria a mi també en algun que altre moment la sensació, encara continuem pensant que piquen, no piquen, són urticants, perquè la majoria et produeixen precisament aquesta irritació quan et rossen, però que en el fons no sé per què són unes grans desconegudes, perquè després anem a llocs com l'oceanogràfic i ens tornem bojos veient les meduses. Sí, la veritat que són animals maravillosos, són superbonicos d'observar, de veure, i, home, sí que és cert que hi ha algunes picadures i a certes persones, segons l'edat i el seu estat de salut, que podria tindre pues, efectes no desitjats, d'acord, però que, bueno, si anem al medi natural i hi ha uns animalets que piquen, pues, tens que tindre precaucions, no? I és com si anares al monte i hi ha abelles, pues tens que tindre precaució de no obrir un panal perquè probablement te picaran, no? Pues en la mar lo mateix, tenim que conèixer com viu cada animalet i també pues, saber com comportar-se. Tornant a les mantes, però no només parlant de les mantes, quina probabilitat hi ha de que torni això a passar? Perquè m'has dit que ja s'havien produït alguns casos en costes de la Comunitat Valenciana, però jo comentava al principi que este cap de setmana havia llegit també algun cas que altre en les costes de Catalunya. Sí, pues la veritat que ara la comunitat científica estem un poquet alerta i jo sí que avisaré a la població en general
si tenen algun avistament, pues que cridin de seguida al 112, i ahí contacten en la red de varament d'animals marins en les costes i mitjançant, primer crec que va l'oceanogràfic, que ja els agarra i tal, i després ja mos criden a científics per veure què és el que se pot fer. O sigui que hi ha probabilitat, pues, jo després de lo que ha passat esta setmana passada, caldria estar un poquet al tanto, perquè no és normal que s'avisten tantes en les costes, perquè aquesta espècie així no té interès comercial, només n'hi havia una pesqueria en les costes de Gaza, que ara, pues, per motius obvis, està tancada, i no sé, pues a lo millor tenim ara més mantarralles perquè no s'estan pescant en l'altra part del Mediterrani. A lo millor pues, hi ha algun tipus de paràsit que les està afectant, com va passar, per exemple, en les nacres, no? En aquests mejillons gegants, no? Que les clòtxines gegants aquestes que ja han comentat alguna vegada, no? Sí. Pues, és a dir, ara estem allà un poquet dient a veure què està passant. Anem a estar un poquet al tanto i ja direm més cosetes quan tinguem més informació. No vaig a dir-te que no parlem pront amb tu, perquè, mira, acabes de traure un altre tema i m'han vingut al cap les gavines, que estan tornant-se boges últimament, que les pobres no saben, com a predadors que són, a on agafar el menjar, i de fet, no només en les nostres ciutats així, podem veure que estan en llocs inusuals, sobretot als mercats, on hi ha restes de menjar, sobretot de peix i coses d'estes, sinó també veiem l'altre dia en Cádiz, en el mercat central de Cádiz, com es van clavar dins del mercat les gavines, entren als puestos del mercat i s'emporten directament els boquerons i els peixos. I és un tema que vull comentar amb tu perquè ja sé que en Castelló hi ha alguns llocs que estan començant a prendre mesures o a prestar atenció a aquest fenomen que està succeint, José. Sí, cal la pena ficar un poquet d'atenció també. Les aus marines, igual que qualsevol altre animal marí, està afectat per tots aquests canvis que estem produint i se busquen la vida pues, on poden. Jo en la ciutat de València també les Torres de Quart, de quan en quan hi ha un parell de gavines. De gavines, sí. Jo quan estic en casa i si m'ha alterrat o alguna cosa, li dic al gos i al gat, dic, alerta que estos se vos emporten, que no sou tan grans com per a que no puguem amb vosaltres. En fi. N'hi ha que anar en cura, sí. I que estan, perdona'm, estan molt majares les gavines, tenen un punt així de... A la meva filla li varen robar una vegada un bocadillo, val? Anava la xiqueta pel carrer i una gavina li el va furtar. O sigui que... Precisament a la filla d'un biòleg marí. En fi, només una... Ja veus tu. Una última coseta, José, ja no el moleste més. Quan vegem un tipus d'animal com este, com una mantarratja, una tintorera, un dofí que apareix inexplicablement en les nostres costes, o una tortuga fora de lloc o de temporada, etc, què tenim que fer i què no tenim que fer? Perquè, entre altres coses, sí que he vist en moltes ocasions que la curiositat insana de la gent, lluny d'ajudar, el que fa és provocar que l'animal inclús arribi a morir. Sí, efectivament. Ahí el més important és cridar al 112 i depenent de l'animal que siga, de com estiga, etcètera, ja te poden donar algunes instruccions per actuar fins que arriben els rescatadors, val? Hi ha professionals que ja saben què tenen que fer en el manejo d'aquestes espècies. Jo crec que el millor és intentar que l'animalet, pues, per exemple, si és un dolfí, pues, hi ha que tirar-li aigua en l'esquena perquè no se quede sec i tal, però és millor no espentar, no manejar, no... Lo millor sempre cridar al 112 i de seguida un tècnic t'anirà interrogant i te dirà, esta l'espècie, pues fer-li això, pues deixa-lo així, pues espereu, ara arribem, lo que sigui. És lo millor. Actuar sense conèixer què és el que
passa de vegades és el pitjor que podem fer en aquests animals. Pues, doctor Tena, com sempre, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres i haver començat el dia també amb els oients de la ràdio de Punt. Una abraçada molt forta. Molt bé, una abraçada, Sergi. Moltíssimes gràcies. A tu, bon dia. Adéu.